Un projecte amb el qual connectarem Silla, pràcticament de punta a punta, des de la badia de Palma fins a la badia d'Alcúdia. Un projecte en el qual el tren arriba a la mà. Presentam avui el nou tren de la Pobla a Alcúdia. Es tracta d'un traçat que tindrà una durada de poc més de 20 minuts des de la Pobla fins a arribar a l'estació marítima. Amb aquesta nova connexió se podrà anar amb uns 60 minuts des d'Alcúdia fins a l'estació intermodal de Palma. Un projecte que servirà per connectar les dues grans badies de Mallorca, per acostar els nuclis d'Alcúdia, Pollença, Camp Picafort o Platja de Muro, a l'Hospital d'Inca, a la universitat o més endavant també directament a l'aeroport. Aquest projecte se prioritza per criteris de demanda. La previsió és que compti amb 2,1 milions d'usuaris cada any. D'aquesta manera, en els 8,5 milions d'usuaris ja estimats en el tren de Llum-Major, suposarà duplicar els usuaris del tren a Mallorca. Té un pressupost de 225 milions d'euros, per lo que és tot el projecte i també la seva execució. Presentam així un nou projecte clau per la mobilitat de Mallorca i una aposta decidida pel transport públic. Donam alternatives en el vehicle privat per solucionar un dels principals maldecaps que ens hem trobat en aquesta illa, descongestionar la xarxa viària. I seguim recuperant, després de 8 anys de paràlisi, l'aposta per la inversió ferroviària a les nostres illes. Un projecte que acostarà la badia d'Alcúdia. Un projecte amb el qual el tren, ara sí, arriba a la mà.